tothom ens donem compte, no?, que al segle XXI estan canviant moltes coses, però també la demografia i com envellim les persones, no? Tal vegada ens dona un poquet de por, no? Quan sentim aquesta paraula, vaig a jubilar-me, estic envellint, no? És com que he deixat la joventut enrere, no? I sempre li tremola a tot el món la pell, no? I diu, i ara què, no? Què vindrà ara, l'abisme? Bueno, pues volem transmetre a la gent que no, que tot el contrari, que poden ser uns anys meravellosos, que cal preparar-nos per a aquesta nova etapa vital, no? Que a la fi és una nova etapa, que hem d'estar, hem de tindre alguns conceptes clars, no? Com envellim, com podem envellir. També tenim que tindre clar que al segle XXI no tindrà res que veure en altres generacions, perquè aquesta generació no ha tingut res que veure en les altres generacions. En els últims 300 anys les persones pràcticament vivien, naixien i morien al mateix espai. Ara vivim en un món globalitzat en el que tots ens movem, en els que tenim contactes, en els que tenim una altra manera de viure i per tant anem a envellir d'una altra manera, no? Anem a envellir positivament.